Ara em surt a mi. Molt bé, perfecte. Molt bé, doncs benvingudes a Píndoles d'Antropologia. En aquesta ocasió tenim en Guillem Belmar Viernes, ho dic correctament? Sí. El tenim en aquests moments, si no m'equivoco, a la costa oest dels Estats Units, en concret a Santa Bàrbara, a Califòrnia. Imagino que vius allà perquè estàs a la Universitat de Califòrnia allí. Exacte. Intentar presentar-lo és una feina una mica bèstia perquè té un currículum impressionant de 8 pàgines, del qual m'agradaria destacar algunes coses. El Guillem el tenim aquí perquè una de les branques importants de l'antropologia és la part lingüística i en Guillem jo crec que ens pot oferir una connexió molt interessant perquè és una persona que ha treballat molt el tema alguns temes que ens interessen molt a la lingüística, a l'antropologia i especialment a Catalunya. I crec que té un potencial d'ensenyar-nos coses molt interessants, tot i que aquesta vegada ens haurem de cenyir a un parell o tres només, perquè és el que donen aquestes píndoles, i espero que més endavant podem fer algunes intervencions més. Intentaré resumir aquest gran currículum que té Guillem. Digue'm si m'equivoco amb el que explicaré ara, que relato ara. Entenc que estàs fent un doctorat a la Universitat de Califòrnia en aquests moments, que ets estudiant de doctorat, i ja m'explicaràs de què és aquest doctorat, i que ets doctor en filosofia lingüística, tens un màster en arts en lingüística i multilingüisme, màster en ciència lingüística i estudis hispànics, amb especialització de llengua i comunicació, i et vas graduar en el seu moment com a traducció i interpretació en català, castellà, anglès, mandarí. Les teves àrees d'interès són les llengües minoritzades, minories, llengües en perill d'extinció, documentació lingüística, revitalització lingüística, llengües romanes, llengües germàniques, llengües de la Polinèsia, llengües otomanes, fonologia, morfologia, variació fonètica, traducció, multilingüisme, minorització i diàspora indígena, comunitats de la diàspora indígena. Has publicat, com a mínim que jo vegi, un llibre que es diu Les 8 llengües de la península ibèrica i has fet multitud d'articles sobre multilingüisme, sobre comunitats virtuals com a refugi d'ús. També has tractat el tema de llengües específiques, com el cas del frisó, en diverses ocasions i de diverses maneres. Has treballat el tema del multilingüisme a Sardenya, has treballat el basc, també. Un article veig molt interessant que haurem de llegir algun dia, que és Glocalització i multilingüisme sostenible, Catalunya i la deetnització i la deterritorialització del català. Aquest just el vaig acabar ahir, aquest. Just el vas acabar ahir, fantàstic, el podem promocionar. I bé, parles català, castellà com a llengües nadiues, anglès, francès, portuguès, basc, mandarí, Dutch, que és neerlandès, correcte, frisó occidental, m'agradarà parlar d'això perquè no sabia que hi havia aquestes variants, italià, gallec, occità i alemany. Ets membre de la Societat d'Antropologia Lingüística i de la Societat Lingüística Americana dels Estats Units. Uau! Quina meravella! Això jo dic que és només part del currículum, podria anar molt més lluny, però no voldria menjar-me tota l'estona amb aquest currículum. Bé, només al principi hi ha un moment que has dit que era doctor, no, estic encara doctorant. Estàs doctorant, és doctorant. Doctor no. Molt bé, perfecte. Aquesta és la part més acadèmica, però m'agradaria que ens fes una petita introducció de primer d'on surts geogràficament, d'on vens i com acabes anant a petar a Califòrnia, a Santa Bàrbara. I quan fa que hi ets?
Bueno, ho intentaré fer breument. Jo soc de Girona, nascut a Girona, amb avis valencians i des de petit sempre m'havia interessat molt el tema de les llengües. De fet, ara quan hi penso, crec que d'alguna manera sempre he treballat amb minories, perquè vulguis o no, sempre és una cosa que a casa des de petit sempre s'ha parlat, no? De tenir aquesta consciència de que tu ets part d'una minoria etnolingüística concreta. I vulguis o no, això sempre ho havia portat amb mi. No, quan vaig arribar al moment de decidir què feia a la universitat, no tenia molt clar el que volia fer, crec que això ens passa a tots. De fet, no sabia ni que lingüística era una cosa que podies anar a fer a la universitat. No? I vaig acabar fent traducció perquè em va semblar que era la manera de fer llengües i de trobar alguna carrera amb sortida professional. Bé, no sé si és la millor manera o no sé si és la millor manera de decidir una carrera, però vaig acabar fent això i ja al segon any de traducció em vaig adonar que ben bé no era això el que volia fer. Llavors vaig començar a investigar i vaig començar a fer algunes assignatures de lingüística separat i llavors, com que sempre m'havia interessat molt el basc, estava aprenent basc i hi ha una cosa, doncs, una cosa va portar l'altra i vaig acabar començant a fer coses amb minories una mica més seriosament. Llavors vaig començar a decidir que era això el que volia fer, però em faltava molta base i, com has dit, vaig fer un màster en ciència del llenguatge i lingüística hispànica a la UNED, que també va ser ben bé. Jo volia fer un màster de lingüística i era l'únic màster que podia fer online mentre estava treballant. Llavors vaig fer aquell màster que em va donar prou eines i prou coneixement per seguir endavant. Llavors ja va arribar un moment en què vaig dir, llavors he de decidir si vull seguir treballant de professor d'anglès, que és el que estava fent en aquell moment, o em dedico més a això, que és el que sí que m'agrada. I el 2016 hi havia una... Aquí als Estats Units cada 2 anys, aquest any no s'ha pogut fer per tot el tema del Covid, però cada 2 anys hi ha un Summer Institute d'aquests que tenen aquí, que es diu el Collaborative Language Research, i és un lloc bàsicament on hi van acadèmics i membres de tribus nadiuamericanes, etc., a tractar el tema de la documentació de la revitalització. I jo vaig dir, saps què? El poc que tenia estalviat, dic, mira, m'ho gasto, vaig allà, ho veig, ho visc, són 2 setmanes, i llavors si m'agrada ja decideixo què faig i si no, doncs ja no hi torno més. I vaig fer això, em va agradar i aquí estic. Vaig deixar la feina que tenia, me'n vaig anar a Holanda a fer el màster de multilingüisme i d'allà, doncs, ja vaig demanar la plaça de doctorat aquí i des de setembre aquí soc, de fet. No fa ben gaire poquet. A Santa Bàrbara no fa gaire que hi soc, no. Vaig estar a Frísia un parell d'anys, un any fent el màster i un any ensenyant allà i ara, doncs, aquí. Molt bé, fantàstic, carai. Personalment m'encanta el tema lingüístic, encara amb prou feines m'he graduat fa poc en antropologia, però és un camí que m'hagués encantat fer. Ara és una miqueta tard per fer tot aquest recorregut, però vaja, almenys estic content de poder veure que algú pot fer i anar tan a fons, no, amb això. En qualsevol cas, el que em proposo és, com et deia abans, no tocar molts temes. En el teu perfil de Twitter ja sintetitzes molt a què et dediques, no? Poses que ets sociolingüista, tot i que lingüista ho poses entre parèntesis perquè entenc que en alguns llocs es parla de lingüista i en alguns altres llocs de sociolingüista, ara m'ho confirmaràs si és això. I dius que ets especialista o que el teu és la revitalització lingüística i la documentació de llengües minoritzades o en perill, bàsicament, no? Són aquests els teus forts? Sí, el que passa que, clar, quan treballes en revitalització ho toques una mica tot. Ho has de tocar una mica tot, bàsicament. Si et poses a treballar amb una llengua minoritzada, sobretot en llengües realment minoritzades, ja no parlem de llengües minoritzades europees que són relativament d'un tamany mitjà,
parlant de llengües, no sé, de 100 parlants o de 20 parlants o coses d'aquestes. Allà ho has de fer tot. No? Llavors, no pots anar allà a dir no, jo és que només vinc aquí a veure com feu el passat. No, perquè no. Primera, perquè amb ells no els interessa i segona, que aquest tipus de fer lingüística ja, diguéssim que ja l'hem deixat de banda. Ja no es tracta d'anar a certs llocs a treure el coneixement que tu vols per després publicar i fer-te famós tu, sinó que es tracta d'anar allà i veure què necessiten, què pots fer tu per ajudar i de pas si pots aprendre alguna cosa millor. No? Però no, aquesta manera extractiva de fer lingüística que teníem abans ja ha passat, ja no es fa per sort. I llavors ho acabes tocant una mica tot si fas revitalització. Llavors, ets lingüista de qualsevol de les branques de la lingüística, ets antropòleg, ets sociòleg i ets de tot si estàs fent revitalització. Entenc que em parles d'un cert encontre d'una trobada entre, d'alguna manera, la perspectiva de colonial i la lingüística en aquesta etapa de la lingüística o de la revitalització. No? És a dir, ara vas i escoltes a les comunitats aviam què és el que estan demanant en relació a la seva posició a temes lingüístics i culturals. És això? Sí, clar, de fet, la revitalització és una cosa bastant nova en aquest sentit. No? La lingüística, de fet, aquí als Estats Units surt molt de l'antropologia, bastant més que Europa, que Europa surt bastant més de la filologia. I aquí surt molt d'antropòlegs anant a una tribu X a aprendre la llengua, a escriure sobre això i aviam què es fa. Llavors, Franz Boas va ser el primer que va començar més o menys sistemàticament a documentar les llengües d'aquesta gent. No? Clar, surt molt d'això, d'anar allà, documentar la llengua i després escriure una gramàtica que no llegirà mai ningú i ja està. I potser en aquell moment, mira, perquè encara hi havia parlants, no? Però ara que hem arribat a un punt en què quasi no n'hi ha, no, això ja no ho fem així. No? Què fem ara? Què fem? Potser des dels anys 90, una mica més els 2000. Ara, en principi, de fet, ara ja per començar, si tu vols buscar algú que et subvencioni un projecte d'aquests, i necessites que la comunitat avali el teu projecte. Això per començar. Si no, ningú et subvencionarà el projecte. No? Això abans no era així. Llavors, el que es fa, i no estic dient que tothom ho faci així, perquè hi ha males praxis com a tot arreu, però el que es fa... Perdona que t'interrompeixi. Aquesta norma aplica als Estats Units, m'estàs dient, no? És a dir, per rebre uns ajuts específics, o ja és una cosa global que passa a tot arreu a l'acadèmia? Passa en general. No m'atreviria a dir passa a tot arreu, perquè hi ha moltes casuístiques diferents, però les grans subvencions per documentació que venen d'Amèrica o del Regne Unit, això ho demanen. I és bastant evident. I no només això, sinó que també sol haver-hi... que moltes vegades és més performatiu que res més, però sol haver-hi una part de la teva aplicació en què has d'explicar en què beneficia això que vas a fer tu a la comunitat en concret. No? I això és una cosa que és relativament nova. Llavors, el que se sol fer és, tu com a lingüista, com a investigador, tens la teva pròpia agenda, vas amb les teves pròpies idees del que t'agradaria fer o que t'agradaria descobrir d'aquesta llengua, però del que es tracta és de que tu puguis aprendre això mentre estàs fent alguna cosa que la comunitat realment vol i se'n pot aprofitar. I d'aquí una mica va ser quan els acadèmics es van començar a interessar en la revitalització, que òbviament les comunitats ja feia anys que feien revitalització. Ja feia anys que... Ahir, per exemple, vaig estar en una presentació de l'Institut de Llengües del nord-oest dels Estats Units, en què la directora de política lingüística, dit així, sembla no és gaire adequat potser pel context, però el que seria l'equivalent al director de política lingüística d'una de les tribus de Califòrnia, del nord de Califòrnia, explicava que sí, va arribar un punt que deien, home, teníem
no sé quantes tesis escrites sobre la nostra llengua i coses d'aquestes, i va arribar un punt que vam dir, bueno, i això ara, com cony ho fem servir, no? Perquè la qüestió és aquesta, això ho hem de fer servir perquè ara que ens queden 5 parlants nadius, doncs que no s'acabi de perdre això i que l'aprenguem bé, no? Llavors, això van començar a fer-ho ells i els acadèmics se'n van començar a interessar una mica més tard, no? I a partir de... Per molta gent, encara avui dia, la revitalització és una mica una conseqüència que ve després de la documentació, no? Hi ha certa gent, hi ha un grupet, en el qual a mi m'agrada incloure-m'hi, no sé si és cert o no, que fem les dues coses a la vegada o que volem fer les dues coses a la vegada, que no sigui bueno, saps què? He vingut, us he comentat i a més us he fet un llibret per aprendre els animals. Va, adéu. Sí. Llavors, què entenem per revitalització, realment? I si és realment la tasca que es pot fer en aquest sentit, si és realment efectiva. Imagino que sí, perquè si tu ets un especialista en això i ho poses com un dels teus forts, és que s'entén que hi ha uns resultats positius. És a dir, entenc jo que estem parlant que l'objectiu principal és un increment dels parlants o de l'ús social d'aquella llengua que està en perill, no? Podem anar a alguns exemples concrets que puguin il·lustrar una mica el que és aquesta tasca de revitalització i com s'ha dut a terme en algun lloc específic? Bé, aquí, per començar, el problema que trobem sempre quan parlem de revitalització és que és el mateix que quan parlem de llengües minoritzades, estem parlant de casuístiques molt diferents, no? Estem posant en un mateix sac el procés de normalització lingüística de Catalunya i el procés de revitalització de, jo què sé, del hawaià, no? I òbviament, hi ha similituds, sí, perquè qualsevol procés de minorització tindrà similituds, però s'acaben molt ràpid, les similituds. Llavors, en general s'ha d'anar una mica en compte, és difícil tractar tots aquests casos com si fossin iguals, no? I el que compta com a èxit en un cas, a l'altre potser seria un fracàs. I sempre s'ha de tenir en compte quan es parlen d'aquestes coses el context en concret, no? Hi ha gent que posa, per exemple, l'hebreu de revitalització. A mi personalment no m'agrada posar-lo com a exemple per això, perquè és un context molt extraordinari, amb uns factors i Sí, amb uns factors en general que esperem que no es repeteixin mai més en cap lloc, no? I, a més, la revitalització de l'hebreu, de fet, una mica més i fa desaparèixer el yiddish i el ladino, no? Llavors, tampoc ho volem, això. A mi, personalment, l'exemple de l'hebreu no m'acaba d'agradar i també per altres, només pel fet que és una llengua estatal amb unes institucions estatals a darrere. Llavors, és que no és comparable a altres llengües de les que estem parlant, no? Un altre exemple que se sol posar és el còrnic a Anglaterra, que va deixar de ser parlat. Crec que l'última parlant nadiua va morir al segle XIX o a finals del segle XVIII i ara té, si comptes generosament, potser uns 500 parlants, de gent que més o menys el pot parlar, no? I és un bon exemple, és un bon exemple d'un esforç i d'un procés de revitalització, de tornar a posar la llengua a algun lloc. Ara tornen a haver-hi algunes senyals que estan en còrnic, a Cornualles, etc. No? I sí, és un bon exemple, però també, i aquí ve una de les grans divisions, és una llengua europea. I les llengües europees, en general, el context és molt diferent. No? Hi ha casos com el còrnic, casos com les llengües sami, en què podríem parlar de les similituds que tenen els casos de les llengües sami amb altres casos d'altres llocs que no són a Europa. Però, en general, quan parlem d'aquests processos a Europa, estem parlant d'un clima molt més favorable que a la resta del món. Encara que no ens ho sembli, i a mi això m'ha costat també, perquè nosaltres venim
del context català i a vegades ens costa adonar-nos que estem molt millor del que podríem estar. No? Si anem més lluny, els dos exemples que se solen posar són el hawaià i el maori. I estem parlant ara de casos en què, si els comparem amb el català, no són casos exitosos, però ho són en el seu context. No? Tant el maori com el hawaià han desenvolupat una xarxa d'escoles d'immersió per nens petits. En el cas del hawaià, de fet, a l'illa de Hilo pots fer tota l'educació en hawaià, que això per una llengua nativa és increïble. I si vas al fons, tots aquests casos tenen els mateixos problemes, les mateixes discussions de què compta com a parlant i què no compta com a parlant, la llengua, és que està canviant, i són coses que en rehabilitació sempre passen. Si com has dit abans, l'objectiu últim de la revitalització és crear nous parlants i fer que aquesta gent utilitzi la llengua d'alguna manera o altra, la llengua canviarà. Estàs incorporant molts parlants que no l'han après de petit i que, per tant, d'alguna manera o altra, la canviaran. I això sempre porta certes tensions. No? I això és una de les altres coses en les que jo estic interessat, que són totes aquestes tensions que sorgeixen amb aquests processos i com les podem gestionar en diferents contextos. No puc evitar, òbviament, fer paral·lelismes amb el català, però tampoc no vull entrar-hi massa aquí, potser ho farem en un altre moment. Em sonava, tenia entès que el txec havia fet un procés que anava per aquí també, que hi havia una època que a la República Txeca es parlava alemany durant molts anys i després va haver una recuperació del txec. Això és així? Clar, és que a més hi ha certs casos d'aquests del centre d'Europa en què jo no soc cap expert en aquests casos i no pretendré ser-ho, però estem parlant de llocs en què hi va haver potser no neteges ètniques en el sentit que se'ls va eliminar o va haver genocidis, però que se'ls va expulsar directament. No? Llavors, vull dir, molts parlants d'alemany a la República Txeca, després de la Guerra Mundial, doncs, senzillament van marxar de la República Txeca. Llavors, no sé fins a quin punt això ja va ser senzillament un gran factor que va fer que es deixés de parlar l'alemany a la República Txeca. Per això dic que és difícil i cada cas és un món i és molt complicat. És molt complicat reconèixer els èxits de cada cas. Les xerrades aquestes de l'Institut de les Llengües del Nord-oest americà, una de les coses de les que estàvem parlant era això, de reconèixer els èxits, no? Perquè deien, és que ens comparem molt amb Hawaii, no? Però clar, com et vols comparar amb Hawaii? Si a Califòrnia hi ha, no sé, una barbaritat ja no de llengües, sinó de famílies lingüístiques diferents. A Hawaii, l'única llengua indígena que tenen és hawaià. No? Llavors, el govern es pot dedicar només a una i tots els esforços van a una. Aquí no, aquí és impossible, n'hi ha moltes i estem parlant de llengües que, a més, vull dir, el hawaià no va arribar mai a desaparèixer. No? Aquí hi ha llengües que sí que van arribar a desaparèixer. Aquí mateix, a Santa Bàrbara, els Chumash, que no estan ni reconeguts, de fet, no tenen reconeixement com a tribu, la seva llengua va desaparèixer fa 2 generacions. No? I ara l'estan tornant a recuperar, però clar, a poc i sense cap mena d'ajuda. No? Llavors, si et compares amb el cas del hawaià, doncs no estàs tenint èxits. Ara, si reconeixes que estàs en un cas molt diferent i tens un context molt diferent, el fet que hi hagi gent que la pugui ensenyar ja és un èxit. Ja és un èxit, de fet. I ens agradaria a tots que això fos més fàcil i que això fos més ràpid, però no, un procés de revitalització no s'acaba mai. No s'acaba mai perquè les forces, les dinàmiques que et minoritzen i que fan que desapareguis no s'acaben.
Què coneixes? Però clar, ara entenc que no fa tant potser que estàs als Estats Units, però què coneixes de casos específics d'intervenció en tal que revitalització i quin intercanvi hi ha hagut? Allò que dèiem abans, no? Doncs en aquesta comunitat es va acceptar que vingués algú a documentar i a treballar i a treure un cert renom acadèmic a canvi de què? No? Quins són aquests quid pro quo o quins són exemples d'aquests casos que es poden donar, no? Des d'una perspectiva respectuosa, de colonial, com vulguis dir-li. Tinc curiositat per saber amb què es posa a la pràctica o en quins casos s'ha fet i com s'ha fet, no? Clar, aquí també tenim la diferència entre les tribus o confederacions que estan reconegudes pel govern americà, que per tant tenen les seves terres i tenen la seva pròpia autonomia, i les que no. Les que tenen les seves pròpies terres, les seves pròpies autonomies, moltes vegades són ells els que decideixen contractar un lingüista. Llavors, senzillament, ets un treballador de la confederació en concret. No? Llavors, el que se sol fer en altres casos, hi ha un... Per exemple, jo us comentaré el tema que... el projecte en el que estic més o menys ficat aquí a la Universitat de Califòrnia. Nosaltres no estem treballant amb llengües indígenes de Califòrnia, estem treballant amb llengües indígenes de Oaxaca, Mèxic, amb la comunitat immigrant aquí, no? Que són els que treballen al camp de Califòrnia. I la universitat el que ha fet té un projecte en què estem documentant les varietats i les llengües que parlen i, a més, creem material, desenvolupem i imprimim el material que ells demanen per això, però també tenim en el mateix projecte també abarca ajudes a l'organització indígena que tenen ells aquí, en què es tracten temes de salut reproductiva, papers en general, seguretat laboral, etc. No? I no només som nosaltres, el Departament de Lingüística, sinó que hi ha gent de ciències de l'educació, hi ha gent de ciències de la salut, hi ha gent de dret laboral, no? I estan tots una mica ficats en això. Llavors, perquè al cap i a la fi, com he dit abans, que la revitalització no s'acaba mai perquè aquestes forces sempre hi són, doncs també es tracta, quan fas revitalització, de buscar ajuda perquè aquestes forces es mitiguin una mica, no? Perquè puguis ajudar en altres fronts també. No? Perquè és molt senzill i moltes vegades s'ha pres aquesta posició de dir és que has de mantenir la teva llengua, no? I has de parlar la teva llengua als teus fills i s'ha de transmetre i ho has de fer així. No? Però també s'ha d'entendre que, ostres, és que quan tens 100.000 factors que t'estan dient que no ho facis, és molt difícil fer-ho. I no és dolent i no podem tampoc criminalitzar els que no ho fan. És a dir, el que podem fer és intentar que sigui més fàcil fer-ho. Però al cap i a la fi és decisió... No és una decisió voluntària, però al cap i a la fi cadascú ho fa com pot. No? I el que fas és intentar... El que vols és que els teus fills tinguin una vida millor. No? I si els teus fills... Si a tu t'han marginalitzat tota la vida per parlar aquesta llengua, doncs potser no ho vols. Llavors el que hem d'intentar amb la revitalització és que això es mitigui i si pot ser que desaparegui, no? Però no sé si estem en aquest punt encara. Val. Parlem de sostenibilitat de la revitalització. És a dir, em puc imaginar un projecte en el qual les dues parts interessades treballin a gust, no? La comunitat, els experts, en aquest cas tu, i que per un període de temps es aconsegueixi uns certs èxits. No? Aquests èxits em fa la impressió de que si volem que siguin permanents i que vagin creixent, demanen d'una acció constant d'alguna manera, no? D'una revisió, d'un xequeig. Això es fa. Hi ha coses èxits que ja estan aconseguits i són sòlids, tot es mou i tot pot anar enrere. Quina visió tens d'això? Quin debat hi ha entre lingüistes sobre la sostenibilitat
d'un procés de revitalització. No? Com que no s'acaba mai, és difícil dir que és totalment sostenible. Però és que també, vull dir, aquí sí que faré la comparació amb Catalunya. Tampoc crec que el procés de normalització a Catalunya és sostenible ara mateix. És molt... Aquestes coses... I és una situació que està molt bé en comparació amb moltes altres, però de sostenible no té gairebé res. I el mateix en qualsevol altre cas d'aquests. En general, la sostenibilitat d'aquests processos depèn de la comunitat, i és la comunitat la que es dedica a això, no? Sí que hi ha una cosa que està canviant ara, que abans moltes vegades els lingüistes anaven durant 1 o 2 anys i després desapareixien de la vida d'aquesta gent. Ara això no és així, això ja comença ara a ser mal vist. I s'entén que si treballes en una comunitat, en el fons ja estàs treballant tota la vida, que no vol dir que no facis res més, però que en el fons ja estàs treballant tota la vida, perquè a més, vull dir, ja desenvolupes una relació amb aquesta gent i després desapareix així perquè sí i no tornar-hi mai més. Seria un ghosting acadèmic, no? Sí, exacte, és un ghosting acadèmic que en moltes comunitats, que això passava abans molt, i les comunitats s'han queixat molt d'això, de dir, ostres, que veniu aquí 2 anys, ens feu això, després desapareixeu, i ara no tenim res, no? Però en general, sí, el tema de la sostenibilitat depèn molt de la comunitat i depèn també molt dels recursos que s'hagin pogut obtenir i coses com, per exemple, això, no? Moltes de les tribus que sí que tenen la seva pròpia autonomia també tenen les seves pròpies escoles, no? Doncs la sostenibilitat, normalment, els que la porten són els mestres. Els que es dediquen a que això continuï són els mestres. I són els que tradicionalment han hagut de crear material des de zero sempre i són els que més experiència tenen en revitalització en general a qualsevol lloc. Perquè són els que s'ho han trobat cada dia. És difícil. O sigui, no vull sonar pessimista, perquè no soc pessimista, perquè crec que sí que es pot fer i es pot canviar, no? Però és difícil per això, és difícil perquè estem parlant de dinàmiques globals molt grosses i molt difícils de desfer que fan que sigui impossible dir, oh, mira, he arribat aquí, ara ja, no sé, un 20% dels nens el parlen de manera fluida, ara ja em puc seure perquè ells ja el passaran. No, això no passarà. Vaig seguint em penso que es diu Gerald Roche, crec que és lingüista, dels Estats Units, crec, i ell fa un lligam sempre molt, molt clar i molt fort i bàsicament inextricable entre política i minorització. No? O sigui, jo li vaig veient, com a tu, que us he conegut pel Twitter, vaig veient com subratlla que les llengües no desapareixen, no moren, sinó que són minoritzades, són assassinades, per dir-ho d'alguna manera, per cultures hegemòniques, no? I que, en el fons, no hi ha solució al problema, segons entenc jo, és la seva tesi, no hi ha solució real al problema de les minoritzacions si no ataques la vessant política, no? La vessant dels desequilibris de poder i de les hegemonies. No sé si estàs d'acord amb aquest posicionament i com encares o com encareu això els lingüistes, o almenys a l'àmbit dels lingüistes en els que tu et mous. Bé, hi estic d'acord, principalment. Sí, crec que es poden fer coses mentrestant, però... Bueno, i ell també en fa coses, vull dir. Però sí que hi estic d'acord. Principalment hi estic d'acord. I és una cosa també és interessant remarcar que una llengua, una comunitat que estigui minoritzada també pot minoritzar-ne una altra. Vull dir que això és una cosa que no s'acaba, no? I que ser minoria no vol dir que ets el bo de la pel·lícula, perquè potser no és tan cert. I el que passa és que molts lingüistes, i això, vull dir, jo m'ho trobo bastant, no tothom que fa documentació fa revitalització, això per començar, i no tothom que fa revitalització va més enllà de crear X materials per a aquest moment, no? També perquè és un tema que per certs lingüistes és molt incòmode, perquè realment se'n va una mica dels límits tradicionals del que era la lingüística.
i se'n va més això, a sociologia, a política, a antropologia, comença a marxar una mica més cap allà, no? Per això, en el meu perfil de Twitter tinc el socio aquest, entre parèntesis, perquè no vull posar sociolingüista perquè sociolingüista té certes connotacions de variació i estudi de X coses que tradicionalment ha fet la sociolingüística, sinó que em considero lingüista, però tota la part aquesta més social o sociològica també hi és i també la toco. No? Clar, jo entenc i repeteixo, hi ha molta gent que ho veu així, però no tothom. Jo entenc que qualsevol cosa que fem, i aquí la lingüística no és una excepció, és potencialment política. I ho és per molts motius, no? I sobretot quan tractes amb una llengua minoritzada o una varietat minoritzada o un dialecte minoritzat, només perquè estàs fent servir una varietat que podem anomenar-ne marcada, automàticament se't percep d'una manera política. Amb això el que vull dir bàsicament és, i això ens passa a tots quan si parles català en un lloc on se suposava que no havies de parlar català, no? Si això és marcat i de seguida s'entén, està parlant català, ho està fent per condició política o potser és que ni has pensat, però s'entén que hi ha d'haver una intenció darrere d'això, perquè si no, per què ho fas, no? En el tema de la lingüística podem parlar de com jo puc agafar i estudiar una conversa en anglès, la primera persona del singular i com es fa en aquesta conversa, i puc publicar un article sense dir en cap de les pàgines que era l'anglès, sinó que dir que això és com es fa, no? Però si jo ho vull fer del hawaià, el títol haurà de posar hawaià, perquè quedi clar que això no és tot, és només un exemple. No? I això ja en si ja és política de què és normal i què no és normal. I si a sobre el que estàs dient i això jo m'ho he trobat personalment d'alguns lingüistes que diuen que no estàs fent lingüística o no estàs fent ciència. Si a sobre el que tu estàs fent té una finalitat clara de no, i és que vull que això porti a més parlants o jo és que vull que això porti a millorar les actituds que té aquesta gent. Si tu estàs intentant fer aquestes coses i fas ciència a partir d'aquestes coses, clar, és que estàs fent política directament. El que passa, el que vull remarcar és que els que no ho fan també fan política. És a dir, no fer-ho és igual de política. No fer-ho és... Suposo que la diferència està en que la manera que proposa el Gerald, que per cert has recordat que és de Melbourne, no és dels Estats Units, crec, Austràlia, d'alguna manera em dóna la impressió que la diferència... Estic d'acord amb tu, que quan qualsevol cosa que fem és política, de fet, qualsevol tria que fem pot ser llegida políticament. Potser ell el que fa és fer-ho de manera conscient i explícita, no? És a dir, ell, en el seu anàlisi de les operacions, de les minoritzacions, posa blanc sobre negre el paper de les institucions hegemòniques o les polítiques de les majories que manen en aquest moment i ho fa explícit i t'ho posa, no? O sigui, més enllà d'ell ser polític en tant que triar què documentar, ell va més enllà, no? Crec que en l'anàlisi ho inclou, no? Suposo una mica, potser aquesta una mica la diferència. Sí, bueno, de fet, qualsevol... I jo amb això he tingut els meus dubtes també en anglès, no? Però qualsevol persona que faci servir el terme minoritzat o minoritized ja s'està posant dins aquell sac. I això en anglès encara no és el més comú i encara costa. Vull dir, jo he publicat algun article en Minority perquè se m'ha demanat canviar-ho. Encara costa perquè no és la manera normal. Minority en lloc de minoritized. Exacte. Val. Perquè no és la manera normal de dir-ho, no? I, de fet, ara fa poc, i això, aquest va ser en portuguès, però ara fa poc, d'aquí poc sortirà un article que vaig escriure en portuguès amb una companya meva i estàvem fent servir minoritzat, bueno, l'equivalent, i vam haver de justificar-ho, vam haver de posar un paràgraf per justificar-ho perquè ens deien que no. I
Passa que jo ara fa 2 anys ho hauria canviat, ara ja no vull canviar-ho, i com que no vull canviar-ho, doncs vam afegir un paràgraf per explicar-ho. No? Però has de posar per què estàs fent servir això. I no... Això m'estem parlant en el cas de editorials nord-americanes, seria això? Bueno, en aquest cas és un article que vaig escriure en portuguès que es publicarà... Bueno, de fet, la revista és txeca, si no m'equivoco, malament. Llavors, no és només Amèrica, és altres llocs. Ja has trobat altres llocs. Els reviewers eren portuguesos, per tant, els que estaven dient això eren professors portuguesos. No sé qui era, perquè això és anònim, però... Sí. Em sorprèn. Em sorprèn, perquè de fet, aviam, sí que és veritat que minority s'usa molt més, però minoritized no és que sigui un mot tan desconegut, no? En el món ja no lingüística, sinó en general, de l'àmbit polític, no? Sí, té a veure amb les paraules clau, diguéssim, no? Que és minority language ja és un terme molt, molt ben establert. Va. Minoritized language no ho és tant. No? Bueno, si es tracta a l'hora de fer recerca de l'article, potser sí que té més sentit, no? Un sentit més tècnic, potser. Clar, però si no comencem a canviar-ho, no canviarem mai. Correcte. No, em sembla fantàstic. Escolta, no sé quanta estona portem. Crec que portem 3 quarts d'hora, pràcticament. Pot ser. Si no m'equivoco, aquesta versió gratuïta del Zoom no sé si ens tancarà de cop. No, crec que et sortirà un avís. Sortirà un avís? Va, sí. Doncs mira, intentem aprofitar una miqueta més i parlem, ara fem un gir i anem cap a Europa, a un lloc molt concret, i és Frísia, es diu? Frísia. Tu hi has dedicat alguns articles i tens una certa especialització amb el frisó i veig que parles frisó occidental. Parla'ns una mica del frisó i per què hi has anat a parar i com és que hi ha un frisó occidental i un oriental. Hi ha prou feines, costava saber que existeix el frisó, no? Exacte, sí. Bé, jo vaig acabar a Frísia perquè vaig anar a una conferència a Barcelona i vaig conèixer gent d'AFUC. AFUC és l'organització que tenen per promoció. És com l'Òmnium d'allà. I llavors, a partir d'ells, també em vaig adonar que el màster que volia fer a Holanda es feia allà. I vaig dir, ostres, doncs saps què? Me n'hi vaig. Ja està. Deixo tot i me n'hi vaig. A més, també era l'any que Frísia va ser capital de la cultura europea i era com, bueno, si algun any hi has d'anar, vés-hi aquest any, no? I jo vaig anar allà, vaig fer el màster. El màster era a la Universitat de Groningen, que és la província del Cantó, però el màster aquest en concret es feia a Ljouwert, que és la capital de Frísia. I clar, jo vaig començar a viure allà, vaig començar a aprendre frisó i m'hi vaig començar a ficar. El màster en si tenia moltes coses de... Cada setmana teníem algun projecte en què coses de minorització les havíem d'estudiar in situ. No? Havíem de sortir i veure-ho i estudiar-ho allà. I jo m'hi vaig ficar bastant, no? Vaig tenir la... Bueno, no sé, era... De la mateixa manera que m'agrada que quan algú ve a Catalunya, com a mínim intenti aprendre català, doncs vaig dir, deixa'm intentar i m'hi poso a aprendre frisó. No? Em vaig posar a aprendre frisó i com que no tenia temps no em vaig posar a aprendre holandès al principi, només em vaig posar a aprendre frisó, la qual cosa també va ser un gran treball de camp, perquè quan intentava parlar en frisó la gent em veia, bueno, em sentia l'accent, em començava a parlar en holandès i jo deia, no, holandès no en sé. Llavors era tot molt, molt curiós. El frisó occidental és normalment també és conegut com a frisó només, perquè és de lluny la més parlada de les llengües frisones. Té al voltant, no arriba a mig milió de parlants, més o menys, i que és més del 50% de la gent de la província, que això està bé saber-ho. Es parla de la província de Frísia, a Holanda, i és cooficial també amb l'holandès. En principi es pot fer servir el frisó amb les administracions sense cap problema, no només a Frísia, sinó a la resta d'Holanda. Això no vol dir que ho facin, però en principi es pot. Però a diferència del cas de Catalunya, tot i que ells tenen més parlants a nivell relatiu, a nivell de percentatge, es fa servir molt menys. Una de les coses que a mi em va xocar quan vaig arribar allà és que et diuen...
de seguida diuen que la província és bilingüe, és l'única província oficialment bilingüe d'Holanda, i quan arribes allà sembla que és bilingüe amb l'anglès, no amb el frisó, perquè hi ha molt més anglès que frisó, no? Tot arreu. Fins i tot el Museu Frisó, el nom és en holandès, que és estrany. Llavors, clar, jo em vaig començar a ficar això, amb l'Òmnium d'allà, amb AFUC, i vaig començar a fer coses amb ells, i els agradava, bueno, a vegades sempre deia, bueno, clar, és que tu ets català, no? Llavors, tu això ho veus molt radical. Diu, bueno, no sé si radical o no, però hi ha certes coses que sí que podríem començar a fer. És l'única llengua frisona que es parla a Holanda avui dia. Si no fos, bueno, hi ha certes veritats del frisó que és discutible si són iguals o no, però el frisó occidental és l'única llengua frisona que es parla a Holanda. També hi ha el frisó de Saterland, que es parla, potser té 1.000 parlants com molt a Alemanya, i el frisó del nord, que aquest sí que no és només una llengua, són diferents llengües frisones que es parlen a la frontera i les illes entre Alemanya i Dinamarca. I aquest, entre tots, potser fan 10.000 parlants. Llavors, en comparació, el frisó occidental és de lluny la més parlada. M'ha semblat llegir en algun lloc que és la llengua més propera a l'anglès? Sí, bueno, originalment, segurament, no? És una teoria que molta gent hi està d'acord, que l'anglès antic i el frisó antic sí que en algun moment van ser més o menys el mateix. No? Passa que, clar, l'anglès s'ha francesitzat i normanditzat, no? I dinamarquitzat, no? Si vols. I del nord, llavors, l'anglès ha anat per un altre camí molt diferent i el frisó fa anys que té primer del baix alemany i després de l'holandès influència de les altres llengües germàniques. No? Llavors, avui dia és molt difícil dir és la llengua més semblant a l'anglès, perquè avui dia s'assembla més a l'holandès que a res més. Sí que pots trobar coses, i això sempre els frisons el primer que et diran és sí, perquè som com l'anglès, no? Perquè per formatge no diguem cas, com els holandesos, diguem cheese. I sí que et pots trobar certes coses d'aquestes canvis sistemàtics o certs ítems lèxics que sí que dius sí, en algun moment devien ser molt semblants. Avui dia ja no. Tot i que a ells els agrada repetir-ho, que sí que ho són. I fan servir molt això per intentar convèncer a pares perquè els nens també prenguin frisó, perquè ajudarà a aprendre anglès. Com en diuen això? Una llengua propedèutica, no? Sí. Que això moltes minories europees ho fan, de vendre la minoria com a vine aquí a l'escola que també t'ensenyem anglès i a més t'ensenyarem bretó o cors o el que sigui. Però l'anglès és el que es fa servir de màrqueting. Molt bé, escolta'm, Guillem, deixem-ho aquí. M'ha agradat moltíssim parlar amb tu i segurament algun dia fer una trucada personal perquè m'orientis en un parell de coses acadèmiques que tinc al cap i crec que ets la persona idònia per això. Gràcies per la teva generositat en participar en això i espero poder comptar amb tu per alguna altra de les píndoles que farem més endavant. Si això pot ser una conversa que tinguem oberta, doncs fantàstic. M'agradaria que aprofitessis, si tu vols, perquè ens parlis d'alguna cosa que tu estiguis fent, que vulguis promocionar, qualsevol cosa que tu vulguis dir, aprofita ara, fem un quid pro quo i si jo puc ajudar amb alguna cosa, doncs fantàstic. Bé, podria mencionar dues coses. Una és, tinc aquest projecte obert perquè no s'acaba mai de mirar comunitats virtuals i com funcionen i com poden funcionar per revitalització, és a dir, com a refugis d'ús, el que Fishman anomenava breathing spaces en anglès. I som uns quants, no soc només jo, som uns quants investigadors joves que estem fent això en diferents llengües i sempre ens agrada tenir més gent en qui parlar-ne, no? Perquè la majoria fins ara hem estat treballant amb llengües europees i potser el més lluny i diferent que hem pogut treballar és amb alguna llengua oràlica de Rússia, que òbviament és un altre món amb les xarxes socials, però ens agradaria també, si hi ha algú que està escoltant això i que diu, ai, mira, això si m'interessa, doncs heu de posar en contacte amb mi.
I a part, podria dir això, que no trigarà... Bueno, segurament trigarà més ara per això del Covid, però he escrit un capítol per un llibre que estan preparant sobre Catalunya i sobre el futur de Catalunya, en què la meitat del llibre és més polític i l'altra més de ciències polítiques i l'altra meitat l'estan dedicant a les llengües. I és el capítol aquest que has mencionat abans sobre localització i sostenibilitat i la d'etnització i de territorialització, que costa dir-ho, de territorialització del català a Catalunya. De territorialització. Sí, és que ho he practicat en anglès, però no ho he practicat en català, llavors ara em costava dir les R's. I bé, el vaig acabar just ahir, l'he de revisar abans d'enviar-lo, però bueno, quan surti, si us interessa, i parlo de... Bé, no... És una espècie de overview, anem a mirar què està passant i com va, i parlo de coses molt semblants a les que hem estat parlant ara i de com el procés de normalització a Catalunya ja ha començat, però ha de realment acabar de canviar a un punt en què reconeguem i reconeixem que no només som la minoria, també som potencialment minoritzadors, perquè tenim unes institucions que també ho fan i que hem de reconèixer això i que hem de trobar l'equilibri entre les dues coses o no acabarem bé. No? Molt interessant. El nom del llibre, el saps? En el qual... El nom del llibre encara no el sé. L'editor no ens ha dit el nom encara del llibre, però ja us ho faré saber. Molt bé. En qualsevol cas, com que has demanat que qui vulgui contactar amb tu que ho faci en relació a això que comentaves, si ens pots dir les formes que se't pot contactar, encara que sigui només la teva adreça de Twitter, és que no ho tinc al davant i no puc veure. Sí, a Twitter, que és @guillem.belmar. Ja està. Perfecte. Em podeu trobar a Twitter sense cap problema i a Twitter hi trobareu la meva pàgina web i allà també hi trobareu els meus correus electrònics. Fantàstic. Cap problema. Molt bé, Guillem. Doncs encantat. Moltíssimes gràcies. Encantat, gràcies. Seguim parlant. D'acord. Una abraçada. Vinga. Adéu. Adéu.